noies, què tal? Com esteu? Espero que estigueu superbé. Benvingudes al primer dia de universitat. He acabat les meves 3 primeres classes. He de dir que aquesta s'ha acabat com una hora abans del que devia acabar, perquè avui ha sigut la introducció de les assignatures i ara em queden 2 hores fins la pròxima classe. Estic com en una zona com que hi ha com unes pedres amb mitja ombra per poder seure i em passaré aquí l'estona dinant i espargint-me un rato perquè estic bastant saturada, però de moment les assignatures que he fet em semblen prou interessants i em semblen guais. Bon dia, noies, què tal? Com esteu? Som dimarts, parlo així baixet perquè són les 6 del matí i ahir la veritat vaig gravar super poquet perquè tenia intenció com de començar la setmana superbé, llevant-me d'hora, fent un munt de coses. Em vaig dormir, vaig tenir uns problemes, uns fallos tècnics diumenge que no em van poder permetre preparar-me bé dilluns. I va ser tot una mica caos, però he de dir que ahir va anar tot bastant bé. Les assignatures em van agradar. Vaig gravar un clip explicant-vos-ho, però no sé si se sentirà perquè a la meva facultat hi ha molta fauna, molts ocells que parlen moltíssim, però bueno. I avui em toquen també 8 hores de classe. Quan vaig arribar ahir a la tarda vaig anar a treballar directament, faig classes de rapes a unes nenes i vaig acabar a les 9, llavors ja vaig topar, vaig estar com amb la meva família i vaig anar a dormir a les 10, que era un dels meus objectius d'aquest any, poder anar a dormir més d'hora i ara em sento superfresca. Avui m'he pogut llevar a l'hora, no com ahir que em vaig llevar tard de cansament i jo crec que si aconsegueixo seguir aquest horari de son, rotllo dormir a les 10 o així i llevar-me a les 6, aniré molt millor durant aquest curs. Després també un dels meus objectius d'aquest semestre ha sigut tenir com temps per la meva rutina del dematí i del vespre, llavors m'estic esforçant molt perquè així sigui poder tenir una mica de temps per anar tranquil al dematí i no haver de córrer, no haver d'anar amb presses i també tenir com aquesta estoneta al vespre per relaxar-me a tot l'estrès i totes les cabòries del dia. Així que crec que ho estic fent bastant bé, estic molt contenta i avui, aviam què tal la uni, les assignatures no em fan gaire gràcia. Estic com que no tinc ni idea de què passarà, però bueno, els hi donarem una oportunitat perquè hem de ser positives i no amargar-nos i fer creu i ratlla a qualsevol cosa només per les expectatives que tenim. Aquest és l'outfit base, una samarreta bàsica i els texans aquests que són una mica de tir baix. La meva idea ha sigut combinar-ho amb aquest cardigan d'aquí, que aquest color m'encanta, i de sabates em posaré les d'ahir perquè em van superbé i vaig supercòmoda. Espera, són les... Quina hora és, Natàlia? 9:53. I s'està menjant un plat de pasta. El pesto. El pesto. Alguna cosa a dir, Pere? Ho trobes normal, això? Dona igual quan ho venis. La cosa és fer el volum. Estic a la uni, m'han cancel·lat com 2 classes i he anat al bar amb algunes noies de la meva classe que estic coneixent i supermones i ara vaig a la meva, en teoria, tercera classe, però en veritat és la segona perquè la segona me l'han cancel·lat. És una optativa i em fa molta vergonya entrar, no conec a ningú. M'he tornat a equivocar de classe. He entrat ja a 2 classes que no era la meva, quina vergonya. I vaig super tard, però la trobaré. Jo crec que ara ja és la bona, perquè... Hola noies,
quarts de 10 de la nit. I és que com haureu pogut veure, no sé si us posaré algun clip o alguna cosa. Avui ha sigut un dia bastant desastrós. Bàsicament res m'ha sortit com jo m'esperava. Bueno, res no, la primera part sí, però m'han anul·lat una classe a la qual tenia com ganes d'anar perquè li tinc bastanta por i vull saber a què m'enfronto. Per tant, hauré d'estar aquí gestionant aquesta angoixa fins la setmana que ve. I ni això, perquè no sé quan tindré classe. Després resulta que em vaig equivocar a l'hora de fer la matrícula i tinc una classe 2 hores més tard de lo que em pensava, per tant no em quadren els horaris i m'he passat 14 hores fora de casa. I l'últim ha sigut que per culpa d'una retenció he estat 1 hora i mitja esperant un autobús que no ha vingut per tornar a casa, per la qual cosa havia d'arribar a casa cap a les 6 i alguna de la tarda i he arribat a casa a les 10. Estic bastant desanimada, no us mentiré. Em vaig a començar a fer l'esquincare i aquestes coses mentre us explico, perquè si no vull anar a dormir relativament d'hora. Aquest nou horari no m'agraden els canvis i encara menys quan no me'ls espero, o sigui, horrible. Ara jo crec que aniré a dormir i demà ho hauré d'una altra manera. Demà us explicaré més coses, he conegut amigues noves perquè està part superbé. M'ho he passat bé, les assignatures que he fet m'han agradat, l'únic que no ha sortit com jo volia. Però bueno, ens veiem demà. Bueno, noies, em dirigeixo cap a la uni intentant ser una mica més positiva que ahir, perquè és molt difícil, però vull que aquesta setmana acabi d'anar bé el millor que pugui. Però bueno, ara repeteixo les assignatures de dilluns, començarem a treballar i ja us podré explicar una mica més de què van i tal. Us he dit res, però és perquè jo tampoc ho sé. Però bueno, intentem enfrontar el dia amb ganes, suposo. Vale, noies, ja he arribat a casa, estic morta, o sigui, veieu, aquestes ulleres d'aquí no són normals a la meva persona. Però bueno, lo prometido és deuda i us vaig dir que us explicaria més o menys quines assignatures faig, i és perquè aquest any faig una cosa bastant estranya amb la universitat, que es tracta de que he demanat una ampliació de crèdits i faig les assignatures de segon més algunes tercer per poder-me-les com treure de sobre. Amb quin objectiu diràs? M'encanta posar-me feina? Sí, però tampoc és això. Ho faig perquè a quart, entre el TFG i les pràctiques, em queden com 2 assignatures o així i m'agradaria fer les pràctiques a Berga, que és d'on soc jo, i no puc anar a fer les pràctiques a Berga si després he d'anar a classe a Barcelona, se'm complicava molt. Llavors estic intentant quadrar-m'ho com pugui per acabar el que són les assignatures presencials en 3 anys en lloc de 4. És una feinada i això comporta que aquest semestre faig 9 assignatures. 9! És una mica agobiant, sobretot perquè totes són com molt noves. Penso que l'any passat va ser bastant fàcil comparat amb el que serà aquest i això també em va deixar com emportar-me una mica per... Vaig confiar potser massa en mi i llavors això m'angoixa una mica. No sé si podré fer-ho tot. Jo intentaré fer-ho el millor que pugui, intentaré fer el millor de mi i... Avui les assignatures que he tingut han sigut organització, que és una assignatura que m'agrada molt. És el que jo em vull dedicar i llavors com m'interessa molt. La professora és la típica que em posa molta feina, és una mica estricta, però que explica superbé, així que guai. Després he tingut pensament social i contemporani, que també bastant bé perquè m'agrada molt el tema de la lectura, la filosofia i tot plegat, però sento que tinc com menys coneixements bàsics a partir del segle XVIII que no a partir de Grècia, Roma i tot això, ja que jo vaig fer el batxillerat humanístic, així que segurament em comportarà una miqueta més de feina que no història l'any passat, però bueno, aquell professor em va caure bé, em va posar matrícula d'honor de fet, així que creuarem els dits amb què li caic bé. I per últim he fet política en educació, que és una assignatura que em sembla superxunga, però bueno, jo crec que ho podré gestionar. L'únic que vaig amb una classe on com 10 noies són d'exchange students, estan aquí d'Erasmus i és un ambient super raro, a sobre amb la gent de tercer que no els conec, és... Però jo crec que també anirà força bé. El professor és molt agradable, molt simpàtic i
no sé, tinc molt bones sensacions, estic emocionada i no sé si això és bo o és dolent, però la veritat que molt bé. Noies, bon dia. Estem ja a dijous intentant afrontar el dia amb positivisme. M'estic preparant l'esmorzar perquè no me'l menjo aquí, me'l menjo a la uni. Faig una mica així amb el iogurt. Llavors tinc això que són fruits vermells congelats perquè normalment intento tenir-los naturals, però en aquest cas no puc. Me n'hi poso una bona quantitat. I per últim m'agrada tirar-li un grapat de cereals. Ho deixaré així, està com xulíssim, ara us ensenyo. I ho tapo i cap a la borsa. He sortit a la uni, no he gravat ni res perquè he estat full classes, full fent feina i la veritat aquesta primera setmana ja la vull començar bé perquè si no, no sortirà bé això. Però intentaré explicar-vos més o menys a què van les meves assignatures perquè us pugueu ubicar, però no he tingut temps, vale? I he arribat a la universitat, de debò us dic que estic rebentada, mireu els pelos, els cabells que porto ja d'estar tot el dia, estic bruta, horrible, així que vaig a menjar alguna cosa perquè estic famolenca, en plan tinc moltíssima gana i després ja anirem a endreçar-ho tot, a fer la rutina, la dutxa i totes aquestes coses. Me la vull agafar amb calma i vull anar a dormir dureta, així que millor anar refent. Literalment per sopar tiro de tàpers i tinc en aquest cas carbassa al forn que va fer l'altre dia la meva mare i en aquest cas uns parell d'ous durs que m'hi poso sempre salsa Cèsar i queda boníssim. Ja veieu que és una mica cutre, però bueno, alimenta, que això és l'important. Bon dia, noies. M'he llevat supertard. Ara he sortit a la dutxa, però bueno, almenys podeu veure que és més tard perquè avui és divendres i començo classe a 11:15. Només en tinc una i he d'anar a Barcelona per 2 hores, però bueno, he quedat per esmorzar amb els meus amics allà a la uni abans de classe i faig tardíssim, o sigui, he tingut una nit horrorosa i no sé què, o sigui, no sé, no arribaré. Aniré a lo fàcil i em portaré uns texans blaus d'aquests una mica amplets, amb el meu top banda blau de confiança, que sempre em salva, us ho juro, és de les millors compres. Queda bastant bàsic, però és que està bé i és que ja hauria d'estar a l'autobús. Sort que els meus amics tampoc acostumen a anar gaire d'hora i si els explico, doncs, m'entendran, però, jolín, no m'agrada arribar tard. A més, sempre sóc una persona que havia sigut d'arribar tard, però últimament estic intentant ser superpuntual, en plan que és com un propòsit, i no ho estic aconseguint. Bueno, vale. Com que els tinc molts i no tinc temps de fer-me el curly method, em faré una trena baixa i ja està. En plan, com que ara es porta els cabells desenfadats, doncs jo els portaré desenfadats. Aquesta trena m'ha d'aguantar 2 hores. No demano més. Arracades... Vale, aquest seria el looket final. Sé que és una mica arriscat, però em vull posar aquest bolso rosa que m'encanta i el contrast també em sembla guai. Porto els 4 documents, l'estuig i els auriculars, que és el que necessito per a aquesta classe, perquè és de llegir i com filosofia i tal. I ja està, marxo ja. I se m'oblidava dir-vos que em posaré també les bambetes roses per fer una mica de matching amb el bolso. Que, noies, és ben bé que estic entrant a la depressió estacional. Si aquests dies no us he gravat gaire al matí o al vespre és perquè em llevo i és fosc. Jo això ho porto fatal. En canvi avui que m'he llevat i encara és clar,
encara que plogui, encara que faci un dia horrorós, ja us ho ensenyaré que està tot gris, que sembla que hagi de caure el cel a sobre, és igual. Jo estic més contenta. Episodi 80 del Pere fent esmorzars raros. Per què estàs fent això? T'has portat 3 iogurts? Mira, 3 iogurts, Oreo, Filipinos. És que estem a la puta estació de metro. No. Això espero que no. Pere, no estàs bé, necessites ajuda. I la Natàlia i jo ens ho hem comprat aquí com persones normals. Literalment tornem a ser al mateix lloc perquè no sóc capaç de gravar en altres moments. Durant la classe, quan estic a la universitat, hi ha tanta gent a tot arreu que és que no em surt gravar. I sempre estic fent els mateixos plans. Però bueno, la cosa és que ja he acabat la meva classe, ha sigut bastant interessant. Crec que ha valgut una mica la pena, ha sigut una assignatura que almenys m'agrada, així que ja és algo. I ara vaig cap a casa a dinar.